què vaig a dir jo, sóc el candidat, no? Però ho dic absolutament convençut, no perquè sóc el candidat, sinó perquè comparant les llistes crec que és una de les millors de les 8 que enguany concurrim a les eleccions. Els 8 anys del Partit Popular, a banda de que comunicació en la resta i demanar opinió a la resta de la corporació, malgrat que tenien la majoria absoluta i no ho necessitaven, va ser nul·la. En el nostre caràcter, això no ho haurem fet, encara que haurem tingut la majoria absoluta. Vull dir, per definició, creguem que totes les decisions importants que es prenen en un ajuntament és millor que estiguen consensuades. Se va deixar un poc de costat el dia a dia. Aleshores, en la nostra legislatura ens hem tingut que dedicar a això. Hi ha moltes coses que requerien aquesta inversió xicoteta. S'ha fet reforma a l'Escola Municipal de Tabaler d'Olsaina, està ja acabada ja la del Jaume I, està acabada també ara la de l'EPA, en els esports s'ha tingut que canviar la gespa del poliesportiu, s'ha rehabilitat el minitrinquet, s'ha reparat també les pistes d'esquaix que estan fent-se ara, el centre de disàlgia també s'ha tingut que millorar. Eren totes coses de no molta quantia en la inversió, però necessàries. En 2007 estava jo sol del grup d'Esquerra Unida. Els 4 anys d'aquesta primera legislatura, en 2007 començant juny i en setembre ja es va presentar la primera, Esquerra Unida presenta 4 anys seguits, 4 mocions demanant que les Becerrades Canafaleres desaparegueren. I això era el nostre objectiu. Almenys els 3 primers, l'únic que va votar a favor d'aquesta moció vaig ser jo dels 21 regidors. Si allò, la decisió que finalment va prendre la Comissió Taurina, que és el que demanàvem en la moció, que la Comissió Taurina prenguera aquesta decisió, s'hagués pres en aquesta primera legislatura, ens hauríem evitat molts anys de problemes. Si tots havien reclamat en la força que s'han reclamat altres coses i que ara està començant a reclamar-se, la prohibició de l'exportació, de la importació de taronges de Sud-àfrica, probablement no s'hauria aprovat això, perquè s'hauria votat d'una altra manera en Estrasburg i no s'hauria donat aquestes facilitats que s'han donat i que estan perjudicant-nos a nosaltres. Aquests 4 anys han sigut de molt bon treball en aquest camp. Començaren en l'acord de la universitat per a que fer l'estudi econòmic del GMSI. A partir d'ahir se va fer l'estudi de necessitats. S'ha començat a treballar de manera conjunta en els empresaris, en Empal, en AXA, l'Ajuntament, en tots els grups de la corporació, en unanimitat en tot el que s'ha fet. Això ens va dur a crear l'Oficina Tècnica Econòmica del GMSI, o la OTEA, que està funcionant ja més d'un any en molt bons resultats. Entenem que està recolzant molt bé tant als empresaris com al petit comerç. A veure, jo crec que aquesta resposta, en el nostre cas, vull dir, de les 8 candidatures que es presenten, som, diríem, la més progressista. La veritat és que aquests 4 anys governant en el PSOE hem sigut un equip. En el que no podríem ni plantejar-nos pactar seria en els partits a la dreta del PP, Vox sobretot. Espero que tinguem majoria suficient el grup de progrés dins d'aixes 8 candidatures.